que es diu el lobby de la construcció i s'intenta sembrar la impressió que el grup d'Esquerra Republicana, per exemple, doncs defensa els interessos del lobby de la construcció. En qualsevol cas, si aquesta és la intenció, no cal ni desmentir-la, perquè saben bé que si vam tenir algú a l'altra banda quan governàvem, entre d'altres lobbies era el de la construcció, i ens van fer una campanya caríssima abans de les eleccions, amb unes bosses de brossa penjades per tota la ciutat. Molts diners van invertir en aquella campanya perquè nosaltres no érem el govern dels seus interessos. I aquestes campanyes no hi són. Veurem a quins interessos respon aquest govern. Però sobre el govern que va liderar Esquerra Republicana, cap dubte, zero. Ni un. I per tant, si nosaltres ens oposem i votem que no parlem de les delegacions, a l'aprovació definitiva, que és el que estem portant a votació, l'aprovació definitiva d'aquests punts, votem no a l'increment de l'ICIO, no és per defensar els interessos del lobby de la construcció, que en primera instància, per fer pedagogia, són els que han de pagar el tribut, sinó perquè ens oposem enèrgicament a l'encariment que suposarà pel ciutadà i per la ciutadana, que és el que al final se li repercutirà el preu. De veritat, ells, el lobby de la construcció, fan les al·legacions perquè estan al cas de tot i fan al·legacions a tot. Lamentablement, en termes d'urbanisme i en termes d'habitatge, la gent s'assabenta de les coses quan ja és massa tard. Això passa sovint. Passa també aquí. És bo o és dolent incrementar l'ICIO, el preu de l'impost que té a veure amb les rehabilitacions i amb la construcció? És dolent, perquè estem encarint, vull que ho escolti l'alcalde, estem encarint el preu de l'habitatge. L'estem encarint. Posem un exemple. Un habitatge nou. Un habitatge nou difícilment es troba ja per sota dels 300.000 euros. Doncs estem dient que el consumidor haurà de pagar 3.000 euros més després de l'aprovació d'aquest punt, si es produeix. O per arreglar el pis a un preu habitual del que costa arreglar el pis, doncs uns 300 euros més. O arreglar la cuina, 100 euros més, que és el que correspon passar del 3% al 4% de l'ICIO. Aquest és el punt. El que acabem de fer és encarir l'accés a l'habitatge i la rehabilitació a Tarragona. Dos línies que en el govern que liderava Esquerra i que vam compartir també amb els companys d'en Comú Podem i també de Junts, dos línies que eren estratègiques. Intentar lluitar per fer més accessible l'accés a l'habitatge de la gent i afavorir la rehabilitació en una ciutat amb un parc d'habitatges envellit en moltes zones i amb un estat que requereix inversions decidides en la línia contrària a la que vostès ara intentaran aprovar, suposadament amb aquesta majoria que ja tenen lligada amb algun tipus de pacte o acord que no coneixem públicament i fora bo conèixer-lo, més que res per qüestions de transparència, saber què s'hi guanya i què s'hi perd políticament, que no quedi una cosa oculta, aquest acord que hi ha entre PSC, Junts i en Comú Podem. En aquest sentit, és veritat, nosaltres hem plantejat una lluita difícil perquè a tots aquests increments, ara parlem de l'ICIO, però tots aquests increments de l'IBI que pagarà tothom, l'IBI el pagarà tothom, tot aquest increment de l'IBI i les taxes de la brossa, la taxa de les terrasses que s'ha posat sobre la taula com si el sector de l'hostaleria fos l'alta burgesia, l'IBEX 35, el que cal penalitzar, i no és així, perquè normalment són autònoms amb un, dos o tres treballadors i lluitant per arribar a final de mes, tots aquests tributs no eren necessaris. Recaptaran molt menys de l'aportació extraordinària que vindrà de l'Estat. En un cas 5 milions d'euros, l'aportació rondarà els 8-9 milions d'euros. L'addicional, o sigui l'increment d'aportació de l'Estat. Què és el que va dir Esquerra Republicana? Home, escolteu, primer, si hi ha algun increment, fem alguna cosa que tothom pugui entendre i que sigui continguda, la mínima necessària, tal com ho vam fer nosaltres quan governàvem. No imprimir més dolor del necessari per poder governar, per tirar endavant els serveis públics, evidentment. I nosaltres proposàvem l'IPC. No cal ni l'IPC. No cal ni l'IPC ara. Per tant, si ha de ser més endavant, tot això que guanyem, no cal l'IPC. És que ens desdiem del que vam dir. Hi haurà increment d'ingressos per part de l'Estat. I en aquella porra no va guanyar ningú, perquè ni eren 3 i 4, com deia la senyora Ramos, ni eren 7, com deia Esquerra. Seran 9.
I quan parlem de que ja, escolti'm, hem ajustat la previsió del que seran els que tenen projecció, tot és la mateixa font. Una roda de premsa de la ministra. Roda de premsa de la ministra que té més fiabilitat i és més certa que no pas una previsió de multes, una previsió d'entrades als museus i de més previsions, perquè l'empíria ens ho demostra. És a dir, els exemples històrics ens ho demostren. Per tant, el que intentem nosaltres, per molt que se n'enfotin alguns, és intentar no imprimir més dolor del necessari a la ciutadania. És simplement això. És una tasca fàcil? No, no és fàcil. Reconeixem que no ho és. Però, escolti'm, tot depèn de com es formuli la pregunta. Si la pregunta és com podem fer que això sigui així, o si la pregunta és què els diem a aquests per mirar de parar això que està proposant Esquerra Republicana. La pregunta és que és diferent. Difícil o no, el que sabem és que hi ha ajuntaments que sí que ho fan. Ajuntaments governats per Esquerra. I que sí tenen deute, contràriament al que s'ha dit. No és cert que no tinguin deute. I cito el cas de Torredembarra, per exemple, o cito el cas d'Amposta. Tenen deute. Sí que és cert, i avui el senyor Collado sembla que ho descobreix, sí que és cert que és important treballar la reducció del deute, tal com va fer el govern d'Esquerra. Evidentment que és important. Avui vostè mateix ho presumia. Ho presumia perquè deia, com que no tenen deute llavors tenen més llibertat d'acció. Carai, és aquesta la tasca que estaven fent. Però no és un valor absolut, és un equilibri entre moltes coses. No és només reduir el deute, és prestar serveis, mirar de no pujar la pressió fiscal, reduir el deute, és un joc d'equilibris. Amb això nosaltres vam trobar un ajuntament molt més endeutat del que vam deixar, així de net i així de fàcil. Jo, per acabar, quasi que demanaria que, ostres, després de l'esforç ingent, i ara ja ho dic sincerament, de l'esforç ingent que està fent Junts per Catalunya, que està contradient, literalment, són 10 minuts, senyor alcalde, perquè és la primera intervenció, fa uns mesos en campanya electoral deia que baixaria els impostos perquè s'han de baixar els impostos amb unes lliçons magistrals que no li havia sentit a ningú. Pocs mesos després, per alguna raó que se m'escapa, voten que sí a totes les pujades incondicionalment, que sí a tot en general i també a les pujades. Ostres, doncs almenys corresponguin i facin-los entrar al govern, ho dic seriosament, però em sembla humiliant que els tinguin esperant d'aquesta manera quan estan fent tots aquests esforços. S'estan comportant literalment com un partit de govern i no em sembla malament que ho facin, però no em sembla bé que els tinguin tampoc en aquest estatus. Al senyor Collado també li voldria dir una cosa, perquè també forma part d'aquest tàndem amb Junts i amb el PSC que afavoreix aquest govern fins i tot amb la qüestió de pujar els impostos a tothom i també a la gent que pateix. Però jo sí que faria una consideració, perquè van dir públicament que un dels acords era per fer unes comissions que encara no s'han convocat, i ja sabem què són les comissions, però que a més era per assegurar que no hi hauria més zones regulades fins que no hi hagués el PEMUS. Ostres, jo recordo que ho va dir el senyor Collado. Si això forma part de l'acord, a ulls de tothom l'han incomplert. L'han incomplert i això no diu res dolent de vostè, diu en tot cas de la falta de seriositat d'aquells amb qui pactem, perquè nosaltres també hem pactat coses i ens preocupa. Si un acord públic i transparent diu que no hi haurà més zones regulades fins que s'aprovi el PEMUS i al cap de 4 setmanes resulta que ja tenim 1.500 places pintades, o 1.000 i pico, a la zona del Francolí i ara venen les de la zona de Vall d'Arrabassada. Quan per altra banda no s'aguanta per enlloc, perquè allò si ha de ser alguna cosa ha de ser zona taronja. €1 al dia. €1 al dia, aparcament en rotació, no preu de zona blava en una zona que està molt lluny del centre. Finalment, no sabem quina obra de govern tindrà el govern del Partit Socialista, no ho sabem. Nosaltres quan vam arribar no ens vam trobar res. Ells arriben i poden inaugurar un munt de coses, les reconeguin o no, poden inaugurar un munt de coses que són projectes que va fer Esquerra Republicana i que inaugurarà aquest govern. Per tant, tindran una obra de govern que els ve heredada. Nosaltres vam heredar en aquest sentit un desert. Però sigui el que serà l'obra de govern, el que sí sabem és que ens sortirà molt car.